Moltes gràcies. Bon vespre a tots i a totes. En primera instància, fer les salutacions institucionals. Senyor Xavier Font, president de l'Institut de Tecnologia de Catalunya, de l'ITEC. Francisco Dieguez, director general de l'ITEC. Oriol Altissenc, enginyer en cap de l'Ajuntament de Barcelona. Tradueixo del castellà al català, diguem-ne. Víctor Puga, secretari de Territori, Urbanisme i Agenda Urbana de la Generalitat de Catalunya. Senyores i senyors, el primer no és atzarós que aquest congrés l'organitzi l'ITEC. L'ITEC és una de les joies de la corona del sistema institucional de Catalunya. No només perquè interpel·la les institucions públiques del país, sinó perquè és capaç de fer el que es fa en aquest congrés, de coordinar tota la potència a l'entorn dels col·legis professionals, entitats de dret públic i d'altres aportacions, d'altres organitzacions, des de l'àmbit universitari, passant per totes les expressions més sublims en l'àmbit tecnològic. Per tant, que sigui l'ITEC qui organitzi aquest congrés demostra que quan es creen estructures d'aquestes característiques, que són capaces d'entendre quin és el batec del país, del món en cada moment, som capaços de tenir aquesta infinita capacitat d'anticipació. I aquest congrés va justament d'això, de la capacitat d'anticipació. Voldria compartir amb vostès 3 o 4 reflexions molt ràpides. La primera és una obvietat, i de tant en tant val la pena solemnitzar les obvietats. La manera com han concebut la pregunta d'aquest congrés, que té un element central, nuclear, que són les persones. De fet, les ciutats, els sistemes urbans, tenen sentit sempre al servei de les persones. El secretari de Territori feia referència a Ildefons Cerdà, que justament en aquells moments de llum en el segle XIX incorpora aquest element de l'urbanisme amb aquesta voluntat de generar prosperitat, de generar condicions de benestar per a les persones concretes. Per tant, aquest és l'element fonamental, clau. De fet, em permeten una incursió personal. Quan vaig tenir el privilegi de ser conseller de Territori i Sostenibilitat del Govern de Catalunya, vaig poder representar la Generalitat de Catalunya en la conferència Hàbitat 3, que en el seu moment va tenir lloc a Quito. Parèntesi, dins el parèntesi. Quito en aquells moments i Equador era un estat molt sòlid, un estat que havia estat capaç de generar altíssims nivells de prosperitat. En aquests moments seria impossible, malauradament, de poder fer un congrés, un Hàbitat 3, justament a Quito. Hem d'estar molt amatents justament a situacions que paralitzen la possibilitat de prosperar d'un determinat estat. I parlo dels càrtels de les drogues, que ens interpel·la directament i que malauradament no ens queda tan lluny. També comença a tenallar determinades ciutats europees, encara que ens sembli molt remot. Tanco el primer parèntesi i continua amb Hàbitat 3, que és aquesta idea del món a l'entorn de les ciutats i connectant amb Ildefons Cerdà, amb aquesta voluntat de servir les ciutats. Segon element que voldria subratllar d'aquest congrés, que és la visió estratègica. I Oriol Altissenc hi feia referència, de pensar i d'actuar a mig i a llarg termini. Si no és impossible fer front a les contingències del dia a dia. Una bona planificació, una bona capacitat d'anticipació ens dona eines extraordinàriament poderoses per evitar que ens sobrepassin determinades circumstàncies. Tota la crisi d'habitatge que tenim en aquests moments, en bona mesura, està situada per aquesta dificultat que hem tingut de tenir pensament estratègic.
Aprenem justament d'allò que no hem estat capaços de fer prou bé. I el pensament estratègic necessita generositat i capacitat de consens polític. I deixin-me, des de la meva condició de president del Parlament de Catalunya, reivindicar aquest consens polític. Perquè quan s'ha produït en determinats casos, i aquí a Catalunya s'ha produït, hem estat capaços de fer transformacions excepcionals, extraordinàries. Deixin-me, i ho faig molt sovint, de parlar potser dels moments més excepcionals en aquesta concepció de consens polític, que va ser el Pla Delta. En el seu moment, aquell Pla Delta va representar diversos elements que ara serien difícilment concebibles, però hem de treballar perquè ho puguin tornar a ser. El Pla Delta va consistir, primer, en desviar el riu Llobregat. Segon, en construir una gran depuradora a la desembocadura, a la zona deltaica del Llobregat, ja preparada per incorporar la regeneració d'aigua, que és un factor fonamental per afrontar la resiliència climàtica. Va suposar ampliar el port de Barcelona. És impossible d'entendre l'economia catalana avui sense el port de Barcelona i l'aeroport de Barcelona, amb la tercera pista i la terminal entre pistes. I un molt bon sistema de compensacions ambientals, de creació de nous espais naturals, de blindar la zona agrària del Delta. I va interpel·lar administracions, institucions governades per partits molt diferents. L'Ajuntament de Barcelona, en el seu moment, pel PSC, l'Ajuntament del Prat de Llobregat, amb Iniciativa per Catalunya, els Verds, la Generalitat de Catalunya amb Convergència i Unió i l'Estat amb el Partit Popular. Fixin-se, 4 partits, alguns dels quals se situaven fins i tot als antípodes. I tanmateix es va ser capaç de concebre aquesta visió estratègica. Si fóssim capaços d'avaluar allò en termes de generació de producte interior brut, que és el que permet la generació de riquesa, de prosperitat, de classe mitjana, d'ascensor social, és simplement espectacular. I els pactes s'han de complir. I aquell pacte vinculat al Pla Delta s'ha de complir en tots els aspectes, en relació al paper del port, al paper de l'aeroport, a tota la zona de protecció ambiental, de reserva en l'àmbit de la biodiversitat i tot el tema del primer sector del parc agrari. Elements absolutament claus i fonamentals. Quan això és possible, aconseguim resultats excepcionals. Aquests pactes han d'assegurar que governi qui governi una ciutat o el país, aquells projectes estratègics continuaran. Tindran capacitat d'adaptar-se, però continuaran. Bona planificació requereix també que hi hagi aquesta capacitat de generositat, de lleialtat, de consens polític. Tercera reflexió, que és entendre quines són les palanques que mouen el món, quins són els elements que ens han de poder ajudar a entendre allò que vindrà, tant reactivament com proactivament. I, evidentment, agraeixo que hagin incorporat a les seves equacions la potència que té la intel·ligència artificial a l'hora de gestionar la mobilitat, a l'hora de concebre l'agilitació de determinats tràmits administratius, a l'hora de sofisticar determinats elements vinculats a la construcció. Vam començar amb el BIM i ens pensàvem que, diguem-ne, fèiem un canvi molt radical, que el vam fer en el seu moment, però la intel·ligència artificial ens dona uns marges extraordinaris. Compte, que també té riscos. La governança d'aquesta intel·ligència artificial té riscos i la humanitat n'ha d'estar molt, molt pendent. Molt pendent. Vaig poder participar a l'acte del 75è aniversari del Col·legi d'Enginyers Industrials amb una conferència brillant de la doctora Carme Artigas, que
plantejava la potència que té la intel·ligència artificial en aquests moments i que la humanitat ha de ser capaç de fixar ara els límits sobre l'abast que tindrà. I va generar esperança, però també una bona dosi de desassossec. També hem de ser capaços de veure en quins termes ens mourem. Però també, per mi, un dels grans reptes que té plantejada la humanitat, que és el canvi climàtic. I aquí sempre cito l'actual degà del Col·legi d'Enginyers de Camins, Canals, etc., perquè aquí sempre t'equivoques, Camins, Canals i Ports, el senyor Pere Calvet, quan també en l'acte d'aniversari del col·legi deia: fins ara nosaltres concebíem essencialment infraestructures de mobilitat. Ara haurem de concebre infraestructures de resiliència climàtica. De fet, aquest és el repte que interpel·la no només el Col·legi de Camins, sinó la resta de col·legis. La resta de col·legis vinculats a la enginyeria. És justament això, concebre ciutats preparades per afrontar el repte climàtic, ciutats resilients, infraestructures resilients, amb aquesta capacitat d'anticipació. Jo soc molt optimista des d'aquesta perspectiva. Crec que Catalunya, quan a mitigació estem patint, vam fer la llei de canvi climàtic l'any 2017, estem lluny de les expectatives en termes de mitigació que ens vam plantejar, però en canvi amb adaptació al canvi climàtic, Catalunya pot ser un dels grans països de referència en el conjunt europeu i en el conjunt mundial. Ahir vam anar a Baden-Württemberg, en el Parlament de Baden-Württemberg, i ara estem des del Parlament de Catalunya liderant una xarxa de parlaments verds a nivell mundial. I posem els elements vinculats a l'adaptació al canvi climàtic com una qüestió fonamental a l'hora de definir l'agenda urbana, a l'hora de plantejar el vector aigua, a l'hora de definir aquestes infraestructures, de blindar-les davant de circumstàncies, fenòmens climàtics absolutament extrems. És això. Les ciutats seran viables en la mesura que tinguin aquesta capacitat d'anticipar-se i ser resilients climàticament. Aquests són tots els elements que tenim sobre la taula. I una darrera qüestió que va vinculada a la primera afirmació, tot al servei de les persones. I en aquests moments l'atenció que tenim en el mercat de l'habitatge està desactivant l'ascensor social a Catalunya. En aquests moments tenim el risc d'empetitir les classes mitjanes, o deixin-m'ho formular en uns termes diferents, de fer que Catalunya deixi de ser aquest gran país de classes mitjanes. Quan les classes mitjanes són prevalents, quan l'equitat social s'imposa, es genera societat civil, es genera iniciatives de tot ordre, hi ha cultura de primer nivell. En aquests moments, tenir tan tensionat el mercat de l'habitatge que està afectant justament l'ascensor social és una qüestió absolutament fonamental i estratègica. Com ho concebem? Com siguin vostès capaços d'entendre aquest concepte? La tècnica i la tecnologia que ha de ser absolutament determinant marcarà la diferència. I per això els torno a agrair que hagin tingut aquesta capacitat de pensar en gran, de pensar estratègicament, de pensar en termes generosos, de posar la tecnologia al servei de les persones, al servei de la prosperitat. El dia que deixin de fer congressos d'aquestes característiques, d'aquest abast, d'aquesta ambició, el problema no el tindrem els polítics d'aquest país, sinó el problema el tindrem els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país, perquè deixarem de dibuixar un horitzó de solvència, d'esperança, de prosperitat, de benestar. Gràcies per fer-ho possible, gràcies per ser-hi ara i sempre. Molt bona tarda a tots i a totes.